Batia el cor au a cavall. Abans fou fet que no pensat. Bressava al vespre i a la terra i a les muntanyes la nit queia. Vestit de boira s'alça el roure, com un gegant enarborat on la foscor des de la fronda amb 100 ulls negres es guardava. La llum, des d'un puig de núvols trist aguaitava en la boirina. Els vents batien ales tènues que ombrius bronzien a l'orella. La nit 1000 monstres engendrava. Però fresc i alegre era el meu ànim. A dins les venes quina flama, a dins el cor quina cremor. Vaig veure't, doncs, i el goig suau fluir del teu esguard en mi. Tot el meu cor t'era a la vora i cada alà era per a tu. Un temps rosà de primavera i amable rostre et circundava. I per a mi era, dolç o Deus, jo que no creia ser-ne digne, mes ai, que amb el sol del matí m'estrenya el cor el comiat. En els teus besos quin delit, en els teus ulls quin sofriment. Vaig partir, restares cap baixa, i em va seguir amb l'esguard humit. I amb tot, quin goig és ser estimat, i quin goig, oh Deus, estimar.